Salvador Seguí, popularment conegut com el Noi del Sucre, és una de les figures més transcendents del moviment anarcosindicalista dels anys 20 als Països Catalans. Líder visible de la CNT, és reconegut per fites històriques com la seva activa participació a la vaga de la Canadenca. Ara bé, el pas dels anys ha enfosquit el seu llegat escrit, que fins ara havia quedat disseminat entre conferències, ressenyes, correspondència vària, entrevistes i dictàmens de comicis sindicals. Després de 3 anys de recerca, el professor, periodista i escriptor Jordi Martí ha pogut compilar l'obra completa de Seguí a El colors de l'anarquisme, el primer intent de recollir tots els textos referents al Noi del Sucre. La publicació s'ha presentat aquest passat divendres a l'Auditori de Santa Llúcia de la mà del propi Martí, l'encarregat de posar ordre a centenars de documents escrits o atribuïts a Salvador Seguí. A partir dels seus textos teòrics, a partir de les seves intervencions a congressos de la CNT i a partir d'una sèrie d'articles, ell va anar construint una mica com seria un anarquisme que era diferent del segle XIX, diferent del començament del segle XX i que va acabar posant, diguéssim, amb escac directament a l'Estat, per la qual cosa l'Estat i la patronal, que bàsicament eren el mateix en aquell moment, van decidir eliminar-lo i va ser assassinat per uns pistolers a sou de la patronal catalana, avui pels predecessors de Foment del Treball Nacional, i va ser assassinat així directament. El llibre, ha reconegut Martí, arriba tard. Han passat gairebé 100 anys de la seva mort i fins ara no s'havia fet un esforç conscient per comprendre la dimensió teòrica d'un dels pocs anarquistes que han sobreviscut a la història. Aquest llibre el que fa és fer una cosa que s'hagués hagut de fer doncs, un cop mort Franco, segurament, abans, segurament, però bé, diguem que fins abans, en aquell moment no es podia fer, i clar, és un retard històric brutal. Portem 50 anys de retard sobre una cosa que hauria de tenir pràcticament tothom que el volgués investigar o conèixer aquest personatge. De fet, tampoc tenim biografies. A dia d'avui, les biografies van ser publicades l'any 74-75, són introbables, segurament aviat n'hi sortirà alguna, però clar, la biografia és una cosa, accedir als textos directament de la persona, veure com pensava, veure què sabia, doncs això ha sigut una tasca que m'ha portat durant 3 anys d'investigació, perquè és una recerca constant de les fonts. No ha estat l'única proposta de caràcter històric que ha acollit l'Auditori de Santa Llúcia aquests dies. Durant tot el cap de setmana de fira, el Centre d'Estudis Salvatans ha instal·lat una exposició que ha costat els 400 anys de resistència al poder senyorial que va suposar la formació de la Comuna del Camp, un sistema d'organització de l'època medieval a les nostres comarques que va néixer amb la voluntat de defensar els interessos dels pobles sotmesos a la senyoria eclesiàstica de l'Arquebisbat de Tarragona. La Selva va ser la seu de les habituals reunions de la comuna, que va arribar a agrupar, al llarg de la seva història, un total de 112 pobles del Camp de Tarragona. Amb textos del Centre d'Estudis Salvatans, adaptats també a la canalla, la mostra viatja des dels orígens de la comuna a finals del segle XIII fins a la seva dissolució pocs anys després de la implantació del decret de nova planta, fent esment a l'estructura i funcionament intern del també anomenat Consell de la Terra. Dissabte, l'historiador reusenc Ezequiel Gort inaugurava oficialment l'exposició, complementant tot el que s'explica a través dels plafons informatius d'una mostra promoguda conjuntament entre el Centre d'Estudis Salvatans i el Casal Popular La Raconera.